les avalots com les joves de l'organització, que veiem com vivim entre la precarietat i la vulnerabilitat, que veiem que som el col·lectiu que patim allò que tant anomenen la desafecció, perquè no ens veiem reflexades a cap de les polítiques que es fan, i a més veiem que vivim en un present negre, però que el futur que ve pot ser encara més. Ens hem d'imaginar com si el vot fos el món que nosaltres volem. I està clar que les joves treballadores no podem permetre que sigui de dretes. Aquest 23J no ens podem permetre quedar-nos a casa perquè no ens podem permetre conformar-nos amb la realitat a la que vivim. Per tant, aquest 23J, aquest diumenge, siguem decisives, joves, avalots, sortim a votar i omplim les urnes. Aquest diumenge tu decideixes, vota drets.